Hola, enoturistes. El Nadal ja és aquí. Si Nadal és pau, amor i alegria, doncs que sigui Nadal cada dia. Però què dius, insensat, que treballes per Amazon ara? No, per Wayne's Aràs. Què passa? No t'agrada el Nadal? Sí, però no porto gaire bé la pressió de per Nadal porta tu el vi. Aquesta setmana 3 vins per si et diuen porta tu el vi per Nadal. Per Nadal, cada ovella al seu corral, no? Però tu ets una ovella, menges herba? Revolta el teu corral amb un vi negre de Sant Josep Vins, a la Terra Alta, la quarta. És l'expressió d'un poblet que t'encantarà, Bot, i d'una varietat autòctona, la garnatxa peluda. Per Nadal no tinguis pèls, a la llengua. Tasta aquesta garnatxa. És fresc, amb un punt golós i una mica de criança, des de l'aperitiu fins als torrons. Si sou colla, és un vi que surt molt bé. I a més, podeu fer honor al seu nom. Porta la tercera! I la quarta, això sí, agencieu-vos d'un bon llevataps, com aquest de la marca Pultex. Ja teniu a punt el menú? Què fareu? Amanida? Pit de pollastre? Per Nadal necessites un vi que hagi anat al gimnàs, que s'hagi preparat per les grans ocasions. El Masroig és el vi més premium del celler Masroig, al Montsant. És un vi elegant, musculat, amb un rerefons mineral. És un vi que amb la criança en bota i en ampolla dona tons complexos. Tons complexos? Què vols dir? Que amb la família asseguda a taula no necessito més complexitat. És càlid, amb torrats, fumats, pebres i vainilles. El notareu perfectament amb una bona copa de cristall francès. Nosaltres fem servir Lemon Glass, gentilesa de Net Glass Wine. El Back-in-Box està molt bé, però potser Nadal no és el dia. Què insinues? Que me'ls gasti, perquè aquest Estrats del celler Cérvoles és un vi excepcional. És un negre agradable, balsàmic, fresc. Es queda a la boca com si s'hagués empadronat. Surt de raïms de les millors parcel·les del voltant de la Pobla de Cérvoles, viticultura de muntanya. Posa a la prova amb els teus millors plats, els que et faci il·lusió compartir. Estrats, en va, perquè en matèria de vins no us feu els estrets. M'estan entrant unes ganes de celebrar el Nadal que falta gaire, m'estic fent el Nadal a sobre. Però no m'has dit que era una festa feixuga, comercial i consumista. Consumista sí, per consumir vins amb moderació i estimar sense límits. Bon Nadal!